ho tinc molt clar. Que de fet és que ja quan algú et diu que ho té molt clar, a vegades és com tan clar, tan clar, tan clar. Aquest arcà diu que sí, que ho tinc molt clar. Endavant, doncs endavant les atxes. No pareu mai, cavalls, sense perdó. Ara que ha de sonar Wagner o alguna cosa així, que jo sóc rei rampant cap als viatges que em portaran a la meva expansió. Com les plantes que van creixent, en realitat a les torratges, m'ensenyo convençut i campió, que m'he cregut, ai las, el personatge, i a tota màquina regno el timó. Toca marxar quan sigui l'hora en punt, dut per l'impuls profund d'aquestes bèsties. M'és impossible conduir amb modèstia. Ho tinc molt clar. Sóc ignorant del pes que duc damunt. No pareu mai, cavalls, sense perdó. Però dissimulo, si tinc cap molèstia, que sóc un rei rampant, tot fent camí de l'altre que m'he cregut, ai las, el personatge, cap a l'un.